Per segon any, l'Ajuntament de Manresa va acollir aquest dijous l'acte institucional del Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, que se celebra cada 17 de maig per commemorar l'eliminació de l'homosexualitat de la llista de malalties mentals per part de l'Organització Mundial de la Salut, cosa que va passar un 17 de maig de 1990. Davant de representants de tots els grups municipals, estudiants de secundària i públic en general, l'acte va comptar amb el Parlament de Cristina Cruz, regidora de la Dona i Igualtat de Manresa, qui va remarcar que l'Ajuntament s'han posat les piles per tal que es pugui viure respectant la diversitat sexual i afectiva i que per primer cop el ple ha destinat una partida a aquestes polítiques. Estem en un punt molt inicial de treball i gairebé és un punt de sortida en relació a altres poblacions i tenim molta, molta feina a fer. Però tenim la convicció i tenim el compromís polític de fer-ho i de destinar-hi també els recursos necessaris. De fet, és la primera vegada que l'Ajuntament de Manresa destina una partida pròpia a les polítiques de LGTBI. I avui mateix, a la tarda, portem a l'aprovació del ple un canvi pressupostari que ens permetrà crear el servei d'atenció integral per a les persones LGTBI i així... Seguidament va prendre la paraula Francisca Cifuentes, que va presentar les línies mestres dels resultats de l'estudi sobre bullying homofòbic a dos instituts de Manresa. Segons les seves conclusions, 6 de cada 10 estudiants han presenciat algun tipus d'agressió verbal o psicològica de caire LGTBI-fòbic, si bé ha afirmat que es tracta d'episodis puntuals d'una certa discriminació que pot ser treballada. Abans que l'alcalde tanqués la part institucional de l'acte, 3 alumnes de batxillerat de l'Institut Pius Foniker van llegir textos per posar-se a la pell de joves LGTBI. Junyent va prendre la paraula per afirmar que, malauradament, encara és necessari posar sobre la taula el rebuig a la discriminació. Voldríem no haver de celebrar cap 17 de maig, cap 28 de juny, i per tant ens agradaria que tota la feina que s'està fent i la que continuarem fent, amb el treball de tots i totes, poguéssim arribar un dia en què no haguéssim de celebrar ni el 17 de maig ni el 28 de juny. Depèn de tots nosaltres i estem convençuts que estem en el bon camí. La segona part de l'acte va consistir en una representació teatral de la companyia Taulet, amb dansa, música i interacció amb el públic, que qüestiona els estereotips de gènere i posava sobre la taula la diversitat d'opcions pel que fa a l'orientació sexual i la identitat de gènere. I el rosa em diuen, això